sons, no? El primer és que això sonaria així, no? Entonces, al amplificar-ho, només en el mateix fet d'amplificar la senyal ja se transforma en algo molt més poderós, perquè... I després, modificant-ho, se poden fer molts tipus de modificacions. Una molt bàsica és el canvi de pitch, de to, o sigui, és canviar-li una peça interna, que és una resistència, per una resistència variable, això un potenciòmetre, de sobte el so ja no és aquest, però pots baixar cap a molt greu. I això és un xoguet, està fet per a xiquets, però pot ser un instrument fàcilment tocable. Veieu? El potencial d'una simple xoguina. Per exemple, puc ensenyar-vos aquest també. Aquesta és una eina que feia unes frases. Diu 4 frases. I jo li he ficat aquest botó que no és més que un curtcircuit en la plaqueta que té. Un curtcircuit semialeatori, o sigui, realment el que se fa quan fa circuit bending és obrir la xoguina i toquetejar amb les mans. Sempre és interessant que siga operat per piles, perquè així no t'electrocutes. Entonces, la gràcia d'això és que sense saber electrònica pots obrir una petita ràdio o un petit xoguet i començar a tocar en les mans i buscar. I de sobte passen coses, entonces tu decidixes si aquesta modificació del so o aquest efecte o el que avui t'interessa, sempre pots connectar un botó per decidir, vale, això que he trobat aquí ara vaig a guardar-me o no, doncs quan apretes aquest botó doncs passa alguna cosa. En aquest cas, toquetejant, hi havia un punt on tocant passaven coses increïbles, perquè d'aquestes frases... Veieu? Això no estava en el xoguet. Esta xoguina ens regala una música que no estava, el xoguet no estava pensat per a això, però realment ho té dintre. Jo el que no entenc és perquè els dissenyadors no se curren més els xoguets i li ho fiquen ja a l'original, no? Després també, una cosa interessant del circuit bending és, us he comentat que pots substituir la resistència original, la pots substituir per peces com un interruptor, no? Que és on-off, o sigui, a tope de connexió o mínima connexió, zero connexió. Això que és un potenciòmetre és una resistència variable, o sigui, quan deixa passar més electricitat o menys, i el mateix que això, en aquest cas, són aquests dos punts, o sigui, aquests dos trossos de ferro estan connectats a dos punts del circuit, aleshores quan hi ha algo de metal, per exemple, si jo toque els dos de metal amb una cosa de metal, és com si jo enxufara un interruptor, està a tope, no? Però el nostre cos, com nosaltres som conductius també, fa de resistència. Aleshores, quan tu toques un body contact d'estos, contacte de cos, el que fas és, segons la quantitat de pressió, la humitat que tingues en les mans, etc., va a passar més electricitat o menys. I, entonces, per exemple, pues, mira, a ver. Es que mira que lo para. Es que eso no cae ni tocar. Luego, cuando tengo aquí, el que hacemos es cambiar la cantidad de electricidad que tiene el circuito, ¿no? Entonces varía el so que produís. Com podeu veure, està mig viu i
i fa el que vol, però és el que m'agrada. És un exemple per a dir-vos body contact. Nosaltres estem fets d'electricitat, són conductius, per això n'hi ha que tenir cuidar en no electrocutar-se, però és una ferramenta bastant útil per a modificar les coses. El mateix que us he ensenyat aquí per a canviar la velocitat del so, per exemple, això és una caixeta que fa un ritme, no? Això té un so, tamborets també, un rastro. Aleshores, si deixem un ritme, així no és com venia el xoguet. Jo el que he fet és canviar-li la resistència fixa per una variable, aleshores podem controlar des de molt lento fins a molt ràpid. Així és el xoc. A veure, per seguir ensenyant els instruments. Això és un... Ho vaig pillar, és un kit que venen que és un gravador de veu que està pensat per a contestadors automàtics o a lo que vulguis. Entonces això el que fa és te grava. Ei, no? Hola, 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 te grava. Entonces també té el mateix, al final el que us vaig ensenyar és pràcticament tot el mateix. Té una opció que canvia la velocitat de reproducció, aleshores... Entonces... Això per exemple. Això era també un circuitet que era un modificador de la veu, no sé per què se gasta originalment, però el cas és que sona bastant guau. Entonces aquí... Y puedes cambiar también el pitch y demás. Això, saxofó de xoguet, que sona entonces té l'opció esta de canviar la velocitat de reproducció. Veus? Això no estava pensat, però... El cas és que hauria de sonar a saxofó, com està fent. Deuen estar les piles gastades o alguna cosa. La teoria és la mateixa. I després per ensenyar-vos un instrument més acabat. Això és un instrument que es diu Mute Synth, que és de John Richard, un constructor d'instruments anglès. Bueno, no, però este no. Bueno, el cas és que això és un instrument tàctil. Està basat més o menys en el que vos dia del contacte corporal. O sigui, això no té cap botó. Entonces el propi circuit és el que ho toca per a produir sons. També té aquí unes peces que tenen unes boletes dintre i que són inclinòmetres. Això, segons com això estiga col·locat, també fa un tipus de sons o uns altres. El que jo he fet per a mi millorar l'instrument, que és que aquí, perquè sones, sempre has d'estar tocant, no? Això t'impossibilita tocar altres coses simultàniament. Ho he enxufat aquí, aquesta capsa, i aquests components no deixen de ser el mateix que això. Per exemple, quan toques aquests dos,
fer diferents tipus de sons. Aleshores, el que he fet és traure aquestes connexions amb uns botons, entonces se queda fixe. ¿Vale? I això, en lloc de tenir que estar tocant-ho, pues això sona. També ho pots tocar. És que, com jo ja t'he dit, no soc músic, no toco ningú instrument clàssic de manera correcta. El que m'agrada és tocar tot, no? Buscar sons i manipular-los i ordenar-los. Això és un micro com estos, és més xicotet, entonces això ja de sobte és un instrument, ¿no? Te puedes peinar, és una cosa més performativa, ¿no? És que en realitat lo interessant d'això és experimentar, no? Això és la idea. La idea és poder emprar objectes quotidians i disfrutar de la música sense tenir que gastar-se un dineral, sense tenir que dependre de grans infraestructures.
Gràcies.